Estem esperant que vingui la nostra gent per acudir a la manifestació en defensa del traspàs ja existent del Tajo Segura. I anem a demanar al PP i al PSOE de Castilla-La Manxa que no continuen posant en el seu estatut una clàusula que deroga el traspàs. Per tant, és un acte bonic d'unitat del poble valencià en defensar la nostra aigua per a que la manipulació constant en aquest tema hem vist que ens porta molt mal productes. Els productes que ens volen derogar un traspàs existent que és fonamental per a les comarques del sud, per al Camp d'Elx i per a tot el que representa el nostre territori. Este trasvasament és vital, perquè aquest trasvasament significa una reserva d'aigua per a poder beure la gent del sud d'aquest país. És vital perquè així es comença la desertificació i és vital perquè una agricultura comercial com la del sud del País Valencià depèn en bona mesura de que aquest trasvasament continuï. Defensem un trasvasament que és vital per a l'agricultura del sud del País Valencià i això nosaltres com a Partit Nacionalista tinguem que defendre que aquella infraestructura que està feta, defensar-la perquè és la nostra vida en l'horta de... Estem a Elx per defensar l'aigua i la nostra terra, per demanar al PP i al PSOE que els diputats valencians a les Corts Espanyoles no aproven un estatut d'autonomia que suposa la desaparició d'un trasvase vital per